més un quilo de des. Com entenc? Va al costat de tot. Ah, digues que no... Però si no sé... Si... Bon dia, així estem al mig any del Puigero d'Oliva per a bondiaoliva.com. Així estem a l'ambaixadora cristiana de la filà Corsaris, Imma Cots. Imma, per a tu, un dia com avui, què esperes per un dia com avui? Pues molta alegria i el concurs de Puigero pues espero que vagi molt bé tot el dia. I per a tot el que t'esperes per enguany, per l'any 2011, com a tu ambaixadora i com a la teva companyera, la capitana, què espereu per a que el poble d'Oliva tinga? Pues esperem que ens acullin bé i fer-ho el millor possible. Perquè enguany, com sabem, és un any molt dur i nosaltres ne som poquets a la fila i farem pues, tot el que puguem i el més bé possible. Tenim els cuiners de la filà Corsaris que ens explicaran un poquet què estan fent o què van a fer durant el dia per a fer el Puigero. Senyor Bacora. Pues així estem tirant les cols, llevant el més grosset perquè les cols després siguin bonetes i bones. I les penques quan toquen? Les penques ja estan dins ja. Estan dins. I els cigrons, les carlotes, la creïlla... Això és el metre i... Què? Això ja està dins també tot. Està tot dins ja. Està bullint. Teniu feina. Estan molt nerviosos. Tinc mania que enguany guanyaran. Bondiaoliva.com. Oliva.com estàs? Així estem en la ambaixadora de la capitania mora, Laia Martínez, de la filà Tuàregs. Laia, què esperes un dia com avui? Que tot el món seu passe bé i que disfruten d'esta festa com estic fent jo. I a banda del dia de com avui, què esperes per a aquest any fester 2011? Pues disfrutar-ho al màxim i que tot isca bé. Molt bé, moltes gràcies. Per a la pròxima connexió. Agarra un prova. Així tenim el cuiner Alfonso Forrat, que Puigero no està fent, però està fent unes xulles boníssimes. A què sí, Alfonso? Home, pues clar, De què són les xulles? de corder. On les compraves? Bueno, això no contesta, que seria publicitat gratuïta. Si voleu col·laborar en bondia.com, parleu amb mi. Així tenim l'ex-embaixador i el seu Blas. Algunes paraules, per favor. Posa'n una. Els efectes de l'alcohol a Oliva ja estan així. Així estem en els Alboràvits amb un altre forrat, que els forrats a punt de nació Oliva, no sé què passa. Este no està cuinant, este està menjant directament. De què és el bocadillo? Pues té de tot. Té pigatellet, xulletes, un poquet de panceta i mostassa. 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 I la casalla? Casalla ja molt han feta. Molt han fet 3 o 4 antes d'arribar així, Anem a sentar-nos. Entonces, què esperes per un dia com avui? Esperes menjar, beure, risses, balls? Avui tenim un dia complet de tots els motius. Tenim un dia que és per a celebrar-ho, perquè són les festes del mig any de moros i cristians, i així estem de celebració en tot el món. Tot el poble d'Oliva i viandants i passatgers que venen així, un mosset, allí, molt bé. Sí, no? I entonces venim així la gent a passar-ho bé, a dinar, a esmorzar, i a estar en la gent, i pegar avui és la despertar dels trons i de les escopetades que tirem. Portem les mans cremades dels coets. Ah, que com puc veure, avui és trabucat. Un poquet d'aulla, Palome, o un poquet de vi. Un poquet d'aulla, un poquet de casalla, Palome, per favor. Sí, en Miramar es diu aniràs i no tornaràs. Aniràs i no tornaràs. Però això és perquè s'acaba la gasolina, perquè va cara últimament. Habla del Puigero. El Puigero, que Pues sí. no queremos. El Puigero. El Puigero fem un concurs de Puigero, sí, tota la gent. I, bueno,
de totes les comparses, cada comparsa fa el seu putxero, i després n'hi ha una guanyadora, però sempre en amistat. O sigui, no és un concurs de dir, jo guanyo, no, és tot en amistat. O sigui, uno guanya, doncs que es faci, que guanya, és bon guanyador, és, si guanya, el gran tabuquer. Bueno, Joan, tinc mania que va furtar-me. Pues veu. Ta mare t'ha divertirat a vendre mantes. Però no... Perquè tens molta làbia. Espera, No n'hi havia mantes antes per vendre. Nosaltres no teníem mantes per vendre. Entén? Ja es veu d'ahir. Com podem veure, Oliva és tota una festa. Porque habla del cambio de las fronteras. Moltes gràcies. Sempre, esperem passar-ho molt bé, perquè la festa, el mig any de festa està quedant massa polític, no? Però, bueno, és un dieta que petit, t'ajunten tots i me'l passem molt bé i, home, hi veurem una miqueta, no? De quina fila eres tu? De la fila contrabandistes. Ho sabia, però era per preguntar alguna cosa. No la millor, no?, perquè tots diran el mateix, però sí n'hi ha molt bona gent, això sí. Vos ho dic jo, contrabandistes és de gent, de molt bona gent. Aquí està el pilotet Roget, jo espero avui passar-me de PM, fer-me un tros de piloteta, 2 casalletes o 3, els que facin falta. I no mos tenim que fer una caseta tu i jo? Veges, faltaria més. Si me la poses, me la fem ara així. Enseguida, vale, va. Vaig fer-me la primera caseta d'avui, Lo que n'hi ha que fer. Eli, te estás patiendo. Te estás patiendo. Enxufa-lo bé, que agarrar la carxofa no la solta. Qui dia que la caseta està bona... Unes parauletes per bon dia, Oliva. Bon dia. No és bon dia. Fa calor. Ui, que guanyarem el putxero o no guanyarem el putxero? No fa falta guanyar-lo. És alegria. Lo important és menjar-lo. Clar. El putxero. O menjar-te-lo. O menjar-te la penca. La penca... Sí. O el lapicol. El napicol. O les pilotes. I les pilotes. Les pilotes que me la mengen. Que més d'un o més de pilotes de cigrons, però bé. Això té igual. Acabo-te-lo dent. Que no parles la botifarra ahí, tio. Que m'ofegarà. Ara estem en la llangonissa. Antes han pelat naps, cacaues, i ara estem menjant la llangonissa. Bueno, podem veure que Oliva ja va animant-se. De postre tenim pigues. De postre tenen figues, diu. Oliva està animant-se, encara és pronte, esperem. Així tenim a la capitana cristiana del bàndol Corsari. Què esperes un dia com avui? Que mos ho passem tots superbé. I per a lo que queda de capitania durant l'any 2011? Que tots estiguem superunits i passam-nos-ho bomba en lo que és la comparsa. Els nervis de capitania a flor de piel. No, que espere, bueno, ja ha passat migdia, ja portem un bon rato fent així una celebració que és important. Jo estic sobretot molt content, molt content. Bueno, puc saber que has trabucat. Sí, hem cremat 1 quilo de pólvora des de les 8 del matí, he pegat una volta pel poble, hem molestat un poc els veïns, però espero que siguin compassius, perquè això passa una vegada a l'any i, bueno, pues, sí estem esperant sentir la banda i, bueno... I com porteu el putxero? Creu que podeu guanyar, no podeu guanyar, o guanyar o perdre és lo de menys? No, guanyar o perdre, bueno, important és participar. De totes maneres, així en Estuaris tenim uns cuiners d'alt nivell, estrella Michelin, i suposo que podrem tindre un de les mencions, com a mínim, del concurs. Bueno, pues com podem veure, la xaranga ja comença a tocar. Anem a veure si l'escoltem un rato. Anem a ballar un rato.
Pues mira, resulta que a mi em van enganyar, em van dir tu alguna volta has anat amb moros? Dic, jo no, i l'any passat ja vas vindre i això va estar molt bé, i este matí m'han dit que avui és el Mitjany! I després, mira, part d'una castanya i no m'aclarís. Barrio Sésamo en bondiaoliva.com.